Bueno, es una verdad. Gracias, Xavi. Gracias a tots i totes per estar així. Moltes gràcies a l'organització, a l'Assemblea Nacional Catalana, a Òmnium, també moltes gràcies a Jordi, a la CUP. I, bueno, en primer lloc, una salutació d'un company que tenia que estar avui aquí, que era Jeroni Salvador. Dissortadament està en un hospital, l'ha pillat en Andorra, ha eixit aquest matí ja de la unitat de cures intensives i, bueno, ja, afortunadament no pot estar aquí, però ja li insisteixo, des d'aquí una salutació. Una salutació també en nom de tota la gent de la plataforma per dret a decidir del País Valencià, no? Una plataforma que aprofite per dir-vos que conjuntament amb l'Assemblea Nacional Catalana i l'Assemblea Sobiranista de Mallorca, des de fa ja un temps, conformem la Confederació d'Entitats Sobiranistes, que lluitem per això, per un futur confederal, independent, lliure per al conjunt de la nostra nació. No? I des del País Valencià, molta gent, veient el cartell que heu fet per l'esdeveniment i això, han enviat missatges, diguem-ne que vos diga una cosa. Jo vos la dic. I és que tota la gent està molt contenta del que està passant aquí. I que tenia una fita fonamental el dia 1 d'octubre. Que podreu obrir la porta d'una presó immensa que no ocupa només una sèrie de gent, sinó el conjunt del nostre poble. Que no us preocupeu per la gent que ens quedem, que ja anirem fent el camí, i que vos demanem que deixeu la porta oberta a aquest futur en el qual tornarem a trobar-nos tots i totes, no? A partir de la voluntat del nostre poble, no? I dir-vos i encoratjar-vos i que tenim la convicció de que no fallareu, de que el dia 1 d'octubre vosaltres, les vostres famílies, amistat, gent, sereu capaços i capaç de mobilitzar a molta i molta gent per a votar i per a votar independència. Espere i confie, no? I des d'aquest punt de vista, dir-vos que estem molt il·lusionats també, no? Molt. I que sapigueu que des del País Valencià, en la mira de les nostres forces, saber estar a l'alçada de les circumstàncies per a fer-vos costar contra els botxins de sempre, que encara no diran la seva darrera, que la diran, però jo tinc molta confiança en vosaltres, en el nostre poble, i sé que en sortirem. Dissortadament, com dia el Jordi, forma part de la major part dels estats i de la forma de govern. I és una constant, dissortadament, en la història. El que passa és que n'hi ha tortures i tortures, també. I una de les coses que va passar en el 92 és que tot un cos d'èlit entrenat en els estats més repressors a nivell mundial es van exercitar contra nosaltres, no? L'estat espanyol és un estat que ha aprofitat i ha utilitzat la tortura sempre, des de la seva Constitució. Fixeu-se que l'eficàcia de la Guàrdia Civil està precisament basada en la utilització de la tortura. La Guàrdia Civil és un cos militaritzat que va fundar el Duc d'Ahumada per a reprimir les lluites dels jornalers i les jornaleres d'Andalusia i que va tindre un enorme èxit. En tantes coses, perquè portaven unes tenalles i pels camins d'Andalusia arrencaven les dentadures senceres i practicaven per arrebatar a la gent que intentava fer sindicalisme o lluitar per la llibertat, no? Després se n'anaven els cortijos, se n'aprofitaven de les dones, de les filles, i aquesta eficàcia
es va fer que l'estat espanyol ampliara l'àmbit d'aplicació de la Guàrdia Civil a tot l'estat fins ara, que encara és un cos dèbil preparat per a reprimir qualsevol tipus de dissidència. La repressió i la tortura ha sigut emprada abastament, per exemple, contra les dones, assassinant a milers i milers i milers de dones. I en el nostre cas, en concret, com deia Xavi, ja anàvem practicant-la. El simple fet d'eixir en una manifestació, en una pancarta que posava independència, la gent era detinguda, torturada i impressionada. Una de les persones que surt al documental, el Carles Castellanos, ha patit això en 5 ocasions. En 5 ocasions. I en el 92 van aplicar-se de manera molt especial perquè volien acabar de su carrera a la primera onada de l'independentisme que hi havia a Catalunya i els països catalans. Perquè aquí l'independentisme, que ara ha arrelat afortunadament la major part del nostre poble, era molt minoritari aleshores. Però als anys 80, arran de la fermesa de grups molt reduïts de gent, però molt conscients que no podien assumir el pacte de silenci de la transició, que no podien assumir que els mateixos jutges, la mateixa Guàrdia Civil, els mateixos policies, els mateixos banquers que s'havien aprofitat durant el franquisme, que ara simplement es rentaven la cara per permetre unes eleccions, però sense donar-nos la possibilitat a poder exercir el dret d'autodeterminació del nostre poble, sense donar-nos la possibilitat de poder elegir el tipus de sistema polític, sense donar-nos la possibilitat, i a més prohibint expressament, la possible federació de les comunitats autònomes que diuen que conformem i emprem la mateixa llengua, com és el País Valencià, les Illes, Catalunya, etc. etc, etc, no? I aquells nuclis de gent, el qual estava Terra Lliure, que naix el 1979, i el que fa sempre és propaganda armada, mai a atentar contra persones, mai. Simplement contra els símbols de l'opressió de l'Estat. O el nucli que intentava pensar com avançar cap a la independència i que representava aleshores el moviment de defensa de la terra, o aquest nucli de persones profundament solidàries que contra tot conformaven els comitès de solidaritat amb els partits catalans per ajudar a la gent que era detinguda, que era torturada, que era empresonada i a les seves famílies. I aquest nucli va possibilitar que en els anys 80 emergira una primera onada immensa de milers i milers de joves, de gent molt jove, d'una onada independentista. Una onada que ha possibilitat, després, en el pas del temps, que molta de la gent que avui, ja en 25 anys més tard, conforme bona part de les estructures de les entitats de la societat civil, del sindicalisme, dels partits polítics, etc. Recordar, per exemple, que gràcies a aquesta primera gran mobilització d'un sector important del nostre poble, però especialment del jovent, es va capgirar el mapa polític i que organitzacions que avui veiem en absoluta normalitat com independentistes encara no ho eren. Esquerra Republicana de Catalunya va assumir l'objectiu de la independència en 1989. És a dir, però va ser tot un procés en el qual els sectors més implicats van anar connectant amb els sectors que patien les agressions en primera persona del sistema, de l'Estat, de la dominació, i poquet a poquet es va anar teixint tot un fum de complicitats, de relacions, de formació, de pensament, d'editar follets, de fer programes de ràdio, de construir
construir xarxes populars, de construir societat civil, de construir organitzacions polítiques, i avui, gràcies a aquest fil conductor en el qual han participat milers i milers i milers de persones, avui estem on són, a les portes de construir un estat català independent al servei de l'immensa majoria del nostre poble, al servei de les persones. No? Aquella gran onada va possibilitar on són ara. On són ara. Ara tenim l'oportunitat de bastir per a nosaltres i per a les generacions que venen un país que renuncia des de bell començament a la utilització de qualsevol mena de fortuna. Ara tenim la possibilitat de construir un estat que cada dia siga menys estat, eliminant totes les seues funcions repressives. Ara tenim la possibilitat de construir entre tots i totes, entre la majoria del nostre poble, les estructures que facin que la política, la judicatura, el parlament i sobretot l'economia no estigui al servei de les que acumulen, sinó al servei de les necessitats de la majoria del nostre poble. Ara tenim la possibilitat de bastir els fonaments del que podrà esdevenir, espero que més d'hora que tard, la confederació de països independents, dels països catalans, per la lliure decisió del nostre poble. Ara tenim l'oportunitat de poder oferir al món que el nostre moviment, que ha assolit unes fites úniques de mobilització horitzontal, participativa, inclusiva, etc., etc., està en condicions no només de reivindicar, sinó de construir aquest país i oferir una forma diferent a aquest estat repressor, torturador, empresonador, etc., que és l'estat espanyol, empresonador de pobres i empresonador de persones. Per això, aquest documental que vam fer fa 25 anys, perdó, fa 5 anys, perquè commemorar el 20 aniversari, entre cometes, d'aquella ràcia contra un sector del nostre poble, aquest documental posa els punts sobre les ies de, per una banda, de la nostra voluntat de ser com a poble, i com a poble lliure, i per altra banda, que enfront tenim un estat que no renunciarà a res per intentar que continuem subjugats, perquè no és simplement per la voluntat de dominar, és perquè sobretot han construït un estat per a garantir l'espoli dels pobres, l'espoli del nostre poble. Des d'aquest punt de vista, el documental ofereix les declaracions, les explicacions, el relat d'allò que va passar. Però de rerefons, el que hi ha és la enorme voluntat que, malgrat tot, sempre hi és, sempre queda algun racó del nostre poble, de continuar lluitant per la llibertat fins que la assolirem. I torno a dir que el dia 1 tenim una oportunitat fantàstica per fer-lo efectiu. El dia 1, abans i després. Moltes gràcies. Bé, si us sembla, podeu participar opinant, preguntant, intervenint, no crec que sigueu el dit o ni això, perquè tampoc és que hi hagi cues, i la paraula és a tots i totes vosaltres. Si voleu. Jo he
Volia dir, aviam, tots els moviments independentistes, en general, tots arrenquen d'unes estructures de gent que han fet algun tipus d'acció violenta o menys violenta. No sé si m'explico. Sense aquells no hi haurien aquests moviments. Mira, n'hi ha una qüestió que està reconeguda en la declaració dels drets de les persones, dels drets humans de les Nacions Unides, i és que els pobles, quan són opressos, tenen dret a la seva dignitat i a lluitar per la seva llibertat. Això és una qüestió que remet a qüestions ètiques, les formes de lluita en cada moment. Però les formes de lluita en cada moment van evolucionant també. I en unes èpoques, en una època de la història, determinades formes de lluita que estan socialitzades i s'entenen com absolutament assumibles i en altres no tant. Malgrat això, malgrat l'opinió que puguem tindre de les diverses formes de lluita, jo crec que n'hi ha un element que sobresurt per damunt d'això. I són, quins són els objectius. I els objectius, almenys en el nostre cas, jo crec que la immensa major part dels moviments que lluiten per la llibertat dels seus pobles són uns objectius de llibertat. Llibertat individual i col·lectiva, no? Enfront d'uns objectius d'aprofitament per banda d'unes minories del treball, de la vida, de recursos, de la societat, de la terra. I per tant, n'hi ha ahí, diguem, un element que cal, cada persona ha de valorar des de els seus convenciments ètics i morals. En el nostre cas, en el cas dels Països Catalans, ha hagut moments per a tot. Però és que la nostra història és una història de més de 300 anys de patiment, de repressió, amb centenars de milers de persones assassinades. I davant d'això, cal tindre en compte que n'hi ha sectors en moments determinats que es rebel·len. Després, la història situa a cada activitat, a cada col·lectiu, en el seu lloc. Jo crec que en el cas de l'independentisme, dels països, de l'independentisme modern, els Països Catalans, va tindre històricament una exquisita cura de ser un independentisme respectuós i garant de la vida de les persones. Però també calia trobar un mecanisme per el qual trencar el mur de silenci que s'havia fet contra els sectors que no renunciaven a lluitar contra l'opressió i a favor de la independència. Des d'aquest punt de vista, jo crec que es va trobar un espai diguem, molt equilibrat per a fer-ho, perquè bàsicament va ser això, un element de propaganda. La història, de totes formes, situa a uns i altres, i com deia el periodista David Bassa al final del documental, la història ha situat que bona part de la gent que va patir la repressió haurà estat absolutament arropada pel nostre poble en aquesta nova etapa de lluita per la independència i per les millores socials, etc., etc., i la major part de la gent que va dirigir l'operació passaran a la història com uns corruptes que van utilitzar totes les eines de l'Estat, inclús la tortura, per aprofitar-se a nivell personal. Per tant, la valoració ètica que hem de fer de cada forma respon molt al criteri de cada persona, per descomptat, però també a la situació històrica que n'hi ha en cada moment.